que tenim en compte els criteris que li explicava abans i la suma de tots aquests factors i alguns d'altres. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Gràcies, senyor Piñeira. Algun comentari més? No, doncs entendríem que passem al punt tercer, ratificació de les resolucions que ho requereixen. No n'hi ha cap, senyor secretari. El punt quart, les informacions de la presidència constaran constant l'acte. El punt cinquè, que ja són de la Comissió de Promoció Econòmica, Administració i Hisenda, i el primer punt seria l'aprovació definitiva de la relació de béns i drets afectats per l'expropiació forçosa i inici de l'expedient expropiatori del projecte d'ampliació de les vies verdes a les comarques gironines entre el Pirineu de Girona i a la Costa Brava al municipi de Sant Julià de Ramis. Recordaran que havíem parlat precisament en sessió plenària de que hi havia algun ajuntament que encara li quedava fer alguna expropiació i que havia demanat a la Diputació que li féssim aquesta expropiació per compte seva per poder adjudicar les vies verdes que són un projecte FEDER i que són una quantia que ja haurien de començar-ho a fer perquè en tot cas això és del 17, per tant 18, 19, 20 execució i per tant haurien de fer-ho. Si els hi sembla, doncs seria aprovar aquesta expropiació. Estan d'acord? Per tant, s'aprova per unanimitat, senyor secretari. Passaríem al punt 6è, que és l'aprovació inicial d'un expedient de modificació de crèdit del Consorci d'Arts Escèniques de Salt Gironès, de Salt Girona, perdó, per l'exercici del 2018, que és una qüestió d'una transferència ordinària de la Diputació de 4.000 euros a altres treballs realitzats, perquè al no tenir personal, algun d'aquests treballs precisament es fa per compte forània i per tant hem de fer aquesta modificació. Estan d'acord? Sí. Nosaltres en aquest punt farem una abstenció més que res perquè ara ja començarà a ser recurrent que utilitzi aquesta fórmula per expressar-me, però estem arribant al final del mandat, queda menys d'un any perquè diguéssim la Diputació, els que som aquí, doncs hi hagin canvis i el Consorci de les Arts Escèniques, diguéssim, no en sabem de res, ni de les gestions ni de com s'acabarà. Com a mínim en aquest grup ningú es li ha explicat ni ningú li ha presentat exactament quin serà el pla de treball, com se solucionarà, on anirà a parar, com funcionarà. Res de tot això s'ha expressat en els grups que formen part, o com a mínim en el meu grup aquí. Vostè em podria dir que la regidoria de Cultura de Salt hi ha el meu partit, això és cert, però jo ja l'informo que no em serveix com a argument. No em serveix com a argument perquè crec que la Diputació també en els seus grups d'aquí, doncs té l'obligació el govern d'explicar quan porta un punt com aquest, explicar exactament on ens trobem amb aquest projecte. Vostès no ens ho han explicat i és un projecte en què la Diputació hi ha posat bastants diners en els últims anys i poques autocrítiques hem vist i poques responsabilitats polítiques s'han pres. Per tant, el que nosaltres farem avui, no tant per la qüestió en concret dels 4.000 euros, sinó per la qüestió més de fons al voltant del Consorci de les Arts Escèniques, és fer una abstenció. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Jo li voldria dir-li que el que portem a aprovació avui és una modificació de 4.000 euros, que és el que hem de votar. Vostè pot preguntar pel Consorci de les Arts Escèniques sempre que ho consideri oportú, i evidentment al govern li contestarem el que li toca contestar-li precisament sobre el Consorci de les Arts Escèniques, però no vinculat a una modificació de crèdit, perquè vostè té la facultat de poder-ho preguntar sempre que li calgui. Malgrat avui portem només aquesta modificació de 4.000 euros, que és l'objecte de la votació que farem tot seguit, sí que el senyor Piñeira li farà un resum resumit i si després el vol ampliat estarà a la seva disposició per fer-ho. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president, il·lustre diputat, senyor Salellas. L'intento resumir la meva versió, perquè vostè ja ha dit el que ha dit vostè, el que jo li contestaré i el que no li serveix. Llavors, si ja fa tots els papers de l'OCA, aquí el meu rol quedarà molt petitet, no? Si ja em dona la resposta que he de dir. Però és veritat, una de les coses que vostè manifestava, això és un consorci. Per tant, com que és un consorci, no decidim sols. I aquí hi ha Cultura de la Diputació de Girona, Cultura de l'Ajuntament de Girona i Cultura de l'Ajuntament de Salt. Val? Vostè, a més, forma part de l'Ajuntament de Girona en tant que electe de l'Ajuntament de Girona, i en el cas de l'Ajuntament de Salt, doncs evidentment sí, això és una obvietat, la regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Salt la porta la CUP, vale? Perfecte, doncs és una constatació, però nosaltres també ens hem de posar d'acord amb ells perquè no decidim sols, precisament un consorci vol dir que decidim entre tots.
no? I per tant ens coordinem òbviament amb Cultura de l'Ajuntament de Girona i ens coordinem òbviament amb Cultura de l'Ajuntament de Salt, que és precisament del seu partit. Jo evidentment el que tinc que fer com a diputat, que és la meva obligació, és posar-me d'acord amb la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Salt, i evidentment, com que també sóc responsable, jo no li diré que si té algun dubte li pregunti a la regidora de l'Ajuntament de Salt, que és del seu partit, sinó que m'ho pot preguntar a mi directament, que per això estic aquí, no tinc cap inconvenient en contestar-li, ans al contrari. I dit això, i fet aquesta apreciació, de manera molt breu, es va encarregar un estudi extern sobre com havia de funcionar el CAES, es va fer tota una ronda de contactes que va durar pràcticament un any amb tots els agents implicats del territori, això vol dir administracions públiques, es va parlar amb la Generalitat, es va parlar amb tècnics de les diferents administracions públiques, amb tècnics d'altres municipis del sector públic, amb tècnics del sector privat, amb promotors privats, amb el que en podríem denominar les agrupacions i les entitats tant a nivell d'associació com a nivell patronal, que agrupen per exemple els actors professionals, etc, etc. En base a tot això es va fer una diagnosi de cap a on havia d'anar el CAES. En base a això també es va dimensionar quins havien de ser els recursos humans del CAES, que bàsicament es va definir que el CAES per funcionar necessitava 3 persones, una persona que havia de fer una funció, diguem-ne, de gerent, que a la vegada també havia de tenir una vessant de director artístic, que seria un contracte d'alta direcció, a la vegada es necessitava un tècnic de sala i a la vegada es necessitava una persona de personal administratiu. El departament, això ho vam aprovar-ho en un ple d'aquesta corporació recent, ara no recordo si potser fa un parell de mesos aproximadament, si no recordo malament, però vam aprovar-ho aquí, que es va dimensionar la plantilla. Recursos humans està treballant ja amb la convocatòria d'aquestes places perquè es puguin convocar les dues primeres, que seria el personal administratiu del Consorci d'Arts Escèniques Salt Girona i també del que seria el tècnic de sala. De fet, avui el que hem portat a aprovació precisament amb aquesta modificació pressupostària és que fins que la plaça no s'hagi proveït de manera definitiva, que és amb el que s'està treballant ara recursos humans, una part d'aquesta feina, com que no tenim aquest personal administratiu, l'està assumint la pròpia corporació, la Diputació, i aquests 4.000 euros són precisament per poder assumir aquestes qüestions. Quan hàgim fet aquestes places sortirà també la de la convocatòria de l'alta direcció, i hi haurà una part dels serveis del CAES que es podran prestar amb mitjans propis i una part dels serveis que s'hauran d'externalitzar en base a la diagnosi que es va fer en el seu dia, que suposava que sorgia, repeteixo, d'un estudi extern que es va encarregar, i a la vegada també de tota la diagnosi que s'ha fet en base a parlar amb tots els agents. Aquest és en el punt que estem, els concursos ja van tirant endavant i per tant abans que s'acabi la legislatura això estarà resolt. I una darrera qüestió que vam manifestar des de la corporació, que nosaltres consideràvem que el rol de la Diputació, tenint en compte que estàvem parlant d'una proposta escènica que és a Salt i a Girona, per tant, pensat en mentalitat, si em permet l'expressió, metropolitana del que és Girona Ciutat i Salt, que forma un contínuum des del punt de vista de la política cultural, la Diputació va manifestar la voluntat de continuar donant suport a aquest consorci des del punt de vista econòmic, però que enteníem que el nostre rol no havia de ser el de formar-ne part, sinó que això devia ser un consorci format per 200, Ajuntament de Girona i Ajuntament de Salt, al qual la Diputació havia de donar suport, evidentment també econòmic, com fem amb tantes altres iniciatives. Això jo també els hi vaig manifestar per carta a la resta de membres del consorci, per tant la voluntat de la corporació en aquest sentit és aquesta. Si no recordo malament, això jo també ho vaig explicar en un ple d'aquí de la Diputació, i per tant en aquest sentit estem. Per tant, el CAES s'encamina cap a un model d'un consorci format per dos ajuntaments, amb la participació i el suport d'altres administracions públiques, que la Diputació òbviament hi serà, i esperem que la Generalitat també hi pugui ser, i en aquest sentit estem treballant. S'ha dimensionat quines són les seves necessitats econòmiques, quin ha de ser el model de gestió, perquè ha de servir el CAES, quines són les places que es necessiten fer això, i es van fent els concursos i tot el que es necessita per portar-ho això a la pràctica. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Gràcies, senyor Piñeira. Amb l'explicació el vot és el mateix, per tant votem. Doncs vots en contra, abstencions, vots a favor. Vinga, 24 vots a favor i una abstenció, queda aprovada aquesta modificació de crèdit. Passaríem a l'aprovació al punt 7è, inicial de l'expedient de crèdit extraordinari del pressupost de l'organisme autònom DipSalut per l'exercici del 2018.
En aquest cas és un romanent, baixa de romanent de tresoreria per despeses generals de 430.000 euros i un crèdit extraordinari a la Diputació de Girona per habitatge social de 350.000 euros pres per compra i lloguer, com havíem manifestat i havia manifestat més d'un grup en sessió plenària i en altres sessions com el DipSalut, etc., per al tema de l'habitatge i ajuts a organitzacions no lucratives per valor de 80.000 euros. Alguna consideració? Entenem que s'aprova per unanimitat. Passem a la següent, que és un expedient de suplement de crèdit del pressupost de l'organisme autònom de salut pública de la Diputació, el DipSalut, per l'exercici del 2018, que és en aquest cas suplementar a la Diputació de Girona pel programa de pobresa energètica 150.000, ajuts a foment municipal, ajuntament 60.000 i entitats no lucratives 60.000, i aquí hi ha la part de compliment de la moció que van dir d'aquestes persones que han arribat i que a una certa edat han de sortir d'un CRAE i que podien quedar en una situació de vulnerabilitat al carrer i que, per tant, junt amb l'Ajuntament de Girona, la Generalitat de Catalunya i la Diputació, doncs, haurien de fer l'aportació per tal de poder resoldre el problema també d'habitatge, doncs, d'alimentació, etc., que és el que ens vàrem comprometre. I també això s'agafen aquests 170.000 euros de romanent de tesoreria per despeses generals que té el DipSalut. Estarien d'acord amb aquesta aprovació també? Sí? Per tant, queda aprovada, i en aquest cas també d'aquesta comissió hi ha l'acceptació de la delegació acordada per diversos ens de determinats ingressos de dret públic a favor de la Diputació de Girona. Concretament és acceptar la delegació dels ajuntaments de Fornells de la Selva a la recaptació en període voluntari executiu de l'ICIO i la taxa d'expedició de llicències urbanístiques, Llagostera, les quotes d'urbanització, Sant Feliu de Guíxols, gestió i recaptació en voluntari executiva d'expedients sancionadors per infracció a la normativa en matèria de residus, de sorolls, d'ocupació de domini públic, l'Ajuntament de Cornellà de Terri, recaptació executiva d'execucions subsidiàries. Estan d'acord? Per tant, també quedaria aprovat, senyor secretari, per unanimitat, i passaríem al punt de la Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat, que és el Servei de Programes Europeus, modificació de les aplicacions pressupostàries de la primera convocatòria dels PEC dels FEDER. Senyora Maria Àngels Plana. Moltes gràcies, president. Bé, sí, el que portem aquí és modificar la resolució que vàrem aprovar en el ple del 19 d'abril del 2016, en el qual aprovàvem la despesa de l'exercici 2016 i condicionada també a la despesa plurianual del PEC, i a partir de la resolució del Departament en aquell moment de la Governació de la Generalitat, que aprovàvem les operacions incloses en la primera convocatòria del PEC. En aquell moment el que coneixíem era el total de les operacions de 25.120.000 euros, en el qual la despesa elegible màxima era de 6.280.000 euros en les 5 operacions de PEC que presentàvem. Quan ens ha arribat ja la resolució definitiva, el que hem fet és ajustar-ho al que ha aprovat la Generalitat. Hem tingut aprovació dels 5 PECs, però no en total de les seves operacions, sinó s'ha aprovat una part de cada un dels PEC, i per tant el total de les operacions en aquest que hem d'aprovar de manera definitiva és de 11.904.340, amb una despesa elegible del 25% dels 2.976.085 amb 16 euros. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Blana. Alguna consideració? Per tant, entenem que queda aprovat, doncs, per unanimitat, senyor secretari. Passaríem al punt 11, que és l'aprovació del conveni amb l'Ajuntament de Cruïlles, Monells i Sant Sadurní de l'Heura per la cessió a l'Ajuntament d'un tram sobrant de la carretera GB-6701 de Bordils a Corçà, passant per Madremanya. Senyor Álvarez. Gràcies, senyor president. Bé, sí, el tram de carretera que va de Corçà a Monells és un tram que s'ha fet en unes adequacions l'any passat, i amb una de les corbes ha quedat un tram sobrant que ja no forma part de la xarxa de carreteres de la Diputació. Per tant, a petició de l'Ajuntament de Cruïlles, Monells i Sant Sadurní de l'Heura, que han manifestat l'interès de disposar d'aquest tram per poder destinar-lo a l'ús municipal i a una zona de descans, doncs, amb els informes favorables tant dels serveis generals de patrimoni i de xarxa viària local, doncs, s'aprova el text del conveni entre la Diputació de Girona i l'Ajuntament de Cruïlles, Monells i Sant Sadurní de l'Heura per la cessió d'aquest tram de sobrant de 2.540 metres de la carretera GIB-6701 que va de Bordils a Corçà per Madremanya. Estan d'acord?
cap consideració, per tant queda aprovat per unanimitat. Passem a un altre punt similar, en aquest cas és amb l'Ajuntament de Vilafant, a la sessió de la Diputació del Camí del Camp dels Enginyers i les Forques a Vilafant. Senyor Álvarez. Gràcies, senyor president. Bé, el camí que va treure el Camp dels Enginyers a Vilafant, doncs és un camí municipal que reuneix tots els requisits funcionals per integrar-se dins de la xarxa de carreteres locals de la Diputació de Girona, i de fet ja està inclòs dins del pla zonal aprovat ja per la Diputació de Girona, i que bueno, té unes característiques de 5 metres d'amplada, un ferm asfàltic, cunetes, i també té unes característiques que hi ha un IMD alt, que són uns 3.000 vehicles diaris. Per tant, tant la Diputació de Girona com l'Ajuntament de Vilafant considera necessari que aquest tram pugui passar a formar part de la xarxa viària de carreteres de la Diputació, prèvia execució de les obres que s'han de redactar el projecte i les s'ha d'assumir la Diputació de Girona. Per tant, per adequar-la al reglament de carreteres en les seves característiques que diu el reglament. Per tant, també en aquest cas disposem dels informes favorables dels serveis generals i patrimoni i del CAT de xarxa viària local, i per tant el que es proposa és aprovar aquest conveni entre la Diputació de Girona i l'Ajuntament de Vilafant per la cessió d'aquest tram de carretera de 743 metres lineals. El conveni el que contempla és que l'Ajuntament de Vilafant es compromet a fer aquesta cessió d'aquest camí, diguem-ho així, municipal, i també es compromet a assumir assumirà els costos de lo que són els trasllats i moviment de tots els serveis que estan afectats, com aigua, clavegueram, enllumenat, i també la via paral·lela, la via verda que hi ha paral·lela amb aquest camí. I per un altre costat, la Diputació de Girona pues, se compromet a fer lo que és la redacció del projecte i l'execució de les obres per portar a terme aquesta actuació. Moltes gràcies, senyor Álvarez. Vostè, senyora Canteig, ni té res a dir-hi. Per tant, entenem que queda aprovat, doncs. Passem al punt 13, que seria la prohibició inicial del projecte de condicionament del tram entre els punts quilomètrics 0+610 i 0+870 del marge dret entre el punt quilomètric 0+100 i 0+200 de la carretera GB-6701 de Bordils de Corçà per Madremanya al terme municipal de Sant Martí Vell. Senyor Álvarez. Gràcies, senyor president. Bé, doncs aquest també és, bueno, de xarxa viària s'ha redactat un projecte per arranjar un parell de curves al primer tram de la carretera GIB-6701, que va de Bordils a Corçà per Madremanya, concretament al terme municipal de Sant Martí Vell, i bueno, un pressupost de 121.227,73 euros, per, tal com deia abans, per arranjar un parell de curves i un vorals que hi ha en aquest primer tram. Per tant, el que es proposa al ple és aprovar inicialment aquest projecte constructiu d'obres de condicionament d'aquest tram, que, amb el qual hem fet referència, amb aquest pressupost que deia de 121.227 euros, i, segons jo, pues, seria sometre aquest projecte a informació pública i també comunicar-ho als ajuntaments de Sant Martí Vell i a la sessió d'expropiacions. Moltes gràcies, senyor Álvarez. Alguna consideració? Per tant, entenem que també s'aprova per unanimitat, senyor secretari. Gràcies, senyor Álvarez. Passaríem a la Comissió de Cooperació Local la resolució del recurs de reposició del Col·legi d'Enginyers de Camins, Canals i Ports de Catalunya contra el conveni d'encàrrec de gestió de l'assessorament tècnic per a supervisió de projectes. Té la paraula el senyor Santa Maria. Gràcies, senyor president. Tal com vàrem us vaig exposar el dia de la comissió informativa, fa referència a un recurs que va presentar, un recurs de reposició que va presentar el Col·legi d'Enginyer de Camins, Canals i Ports de Catalunya, per lo que feia referència a la renovació del conveni amb el Col·legi d'Arquitectes. O sigui, analitzant els diferents punts del recurs, va arribar a la conclusió que desestima íntegrament el recurs presentat pel Col·legi d'Enginyers de Camins, Canals i Ports, perquè el que sí que està clar que la supervisió dels projectes que farem des del Col·legi d'Arquitectura no deixa de ser tot allò que fa referència a referència als arquitectes i no d'enginyeria. O sigui, el que són treballs d'enginyeria, cal dir que això ho fem i amb el Servei d'Enginyeria d'aquí de la Diputació. Cal dir que el Col·legi d'Arquitectes, després de la informativa, el Col·legi d'Enginyers es va posar en contacte amb nosaltres per fer una reunió
concretament penso que és demà passat, i tractar el tema i aviam què ens venen a oferir i mirar aviam si podem fer algun tipus d'apropament o algun tipus de conveni. Si de cas quan s'hagi fet aquesta reunió i s'hagi parlat, ja us posaré en coneixement de què es tracta aquesta proposta, no? Per tant, la proposta és desestimar íntegrament el recurs, perquè aquest conveni que signem amb el Col·legi d'Arquitectes és tot allò que fa competència als serveis tècnics d'arquitectura. D'acord? Gràcies, senyor Santamaria. Alguna consideració, senyor Salellas? Sí, nosaltres en aquest punt ens abstindrem, i ho farem bàsicament perquè entenem que aquest procés s'ha fet de forma bastant erràtica. La situació en què ens trobem avui, en què acabem rebutjant unes al·legacions que presenta un col·legi professional, perquè s'ha fet un procediment amb un altre col·legi professional en què el primer doncs, considera que se li han fins i tot doncs, menys tingut per al tema de les competències que s'atorga, a l'altre ens sembla que més enllà de que si l'acord amb el col·legi d'arquitectes està bé o no, es podria haver evitat des de bon principi. Es podria haver evitat fent aquesta reunió que ara es deia que es faria, per mirar si es podia fer un conveni, ho podíem haver fet d'anterior, perquè ja sabem que els conflictes d'aquest tipus són habituals en el món dels arquitectes, dels enginyers i dels col·legis professionals. I segurament hagués tocat per part de l'equip de govern tenir un punt més de perspectiva i poder afrontar, no?, diguéssim, primer les reunions amb els diversos col·legis professionals i posteriorment doncs, fer una proposta que acabés d'alguna manera evitant que hi hagi conflictes entre aquests col·legis a través de l'administració. Per tant, nosaltres el que farem serà una abstenció. Gràcies. Gràcies, senyor Salella. Senyor Santamaria. Bé, jo precisament sóc una persona que els conflictes no m'agraden gens. El que sí que no és ben cert de que no deixa de ser una renovació d'un conveni que ja teníem amb el Col·legi d'Arquitectes de fa 8 anys. Per tant, això ha sorgit a posteriori. Per tant, arrel d'això, doncs el que farem és atendre aquesta petició de reunió, aviam que ens venen a exposar, no? Però no era només que donar-li continuïtat a un projecte, o sigui, a un conveni que ja venia de fa 8 anys. D'acord. Per tant, passaríem a la votació. Vots en contra, entenc que no n'hi ha cap. Abstenció, entenc que n'hi ha una. I vots a favor? 24. Doncs amb 24 vots a favor i una abstenció queda aprovat aquesta desestimació del recurs. Passaríem a la Comissió de Cultura, Noves Tecnologies, Esports i Benestar, amb dos punts. El primer, l'aprovació de l'addenda al conveni de l'encàrrec de gestió amb el Consell Comarcal de Gironès per la gestió de la Casa de Cultura Les Bernardes de Salt. Senyor Piñeira té la paraula. Moltíssimes gràcies, senyor president. Pel que fa a la gestió de la Casa de la Cultura Les Bernardes de Salt, funciona mitjançant un encàrrec de gestió. Nosaltres tenim un conveni amb el Consell Comarcal del Gironès que regula aquest encàrrec de gestió. La Diputació fa una aportació en el Consell Comarcal i ells s'encarreguen de la gestió de la mateixa. Bàsicament és per les despeses de personal i totes les relatives a les activitats i a la gestió educativa i sociocultural i als diferents projectes que s'hi desenvolupen. Nosaltres l'any passat, en el ple de la corporació, ja vam manifestar que hi havia un increment de 20.000 euros per la Casa de Cultura de les Bernardes, que passava a ser l'aportació pel 2018 de 195.000 euros, i vam explicar que de cares a l'exercici 2019 aquesta aportació també seria de la mateixa import de 195 i per tant s'hauria consolidat aquest increment. També vam explicar que des d'un punt de vista procedimental, com que el conveni que tenim és per 4 anys, cada any en l'addenda hem d'anar actualitzant aquesta quantitat, que és exactament la quantitat que ja teníem prevista en la partida nominativa que tenim consignada en el pressupost de la corporació. Bàsicament, per tant, el que es proposa avui és formalitzar aquesta addenda que recolliria els 195.000 euros que ja vam manifestar el 2018, que seria la mateixa xifra pel 2018 i pel 2019, i bàsicament aquest increment de 20.000 euros respecte al que s'havia previst inicialment quan es va signar el conveni pel quadrienni 2016-2019 és per les accions que s'han de portar a terme en la millora i educació d'espais, especialment pel que fa als termes de seguretat. Aquí hi ha alguna mesura contra incendis, o algunes càmeres de vigilància, el manteniment de la il·luminació d'emergències, tot el que es vol fer a la documentació de l'arxiu, l'ampliació de la pàgina web i la disposició d'un arxiu digital, la digitalització del mateix,
crear un espai de consultes online, hi ha l'obertura d'un nou espai expositiu i la substitució de l'administrativa de les tardes, que això està quantificat amb aquests 20.000 euros que demanem que el ple tingui a bé d'aprovar per poder-los consignar en l'encàrrec de gestió que fem al Consell Comarcal del Gironès. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Alguna observació, alguna consideració? No, per tant, entenem que queda aprovat per unanimitat i passaríem al següent punt, que és l'aprovació de les bases específiques reguladores de subvencions per a la redacció de programes de ciutat, funcionals i projectes de construcció per a biblioteques del sistema de lectura pública i de la convocatòria. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president. L'any passat vam fer una aposta important des de l'àrea que es derivava bàsicament de que, com que durant els darrers anys no hi havia hagut un pla potent de biblioteques per part de la Generalitat, teníem el risc de quedar-nos desfassats des del punt de vista de les biblioteques, que vull recordar que són d'un dels equipaments culturals més importants que tenen els municipis i un dels equipaments que, a més, a partir de 5.000 habitants, és competència bàsica dels municipis, és competència obligatòria. I que a més fins i tot en els municipis de menys de 5.000 habitants s'ha anat incrementant molt la xarxa tant de biblioteques com de sistemes, com de punts de lectura, la xarxa de punts de lectura pública. Per això vam decidir començar a ajudar els municipis i fer-ho amb dues fases. Una primera és la que en podríem denominar d'estudis i redacció de projectes, que bàsicament incluïa el finançament dels plans de ciutat, dels projectes bàsics i dels projectes executius, bé sigui de construcció de noves biblioteques, de renovació o d'ampliació de biblioteques. La idea és que quan haguéssim pogut completar tots aquests projectes, amb posterioritat hi pugui haver després línies que ja no siguin pel finançament de projectes, sinó per l'execució dels mateixos, és a dir, perquè ens entenguem col·loquialment obra. L'any passat ja vam treure una primera convocatòria on s'hi van presentar diferents municipis que ens van plantejar les seves necessitats des del punt de vista de la redacció de plans de ciutat i de projectes bàsics i de projectes executius, no així en els plans funcionals, tot i que era una possibilitat, perquè els plans funcionals els hem pogut redactar des dels propis tècnics de les biblioteques de les diferents poblacions amb el suport tècnic de la Diputació i de la Generalitat. A la tardor vam treure una nova convocatòria on s'hi van presentar nous municipis. Ara detectem que hi ha altres municipis que estarien en disposició també de poder redactar el projecte. Per això traiem aquesta convocatòria, que segueix uns criteris de puntuació iguals que l'altra vegada. En aquesta convocatòria destinaríem 350.000 euros, concretament 350.100. No exhauríem la partida perquè la idea és poder fer, com en l'anualitat anterior, poder treure de cares a la tardor una segona convocatòria. A diferència d'altres, com per exemple quan fem un pla de camins, que és probable que s'hi presentin els 221 municipis i és difícil determinar quins projectes ens presentaran, biblioteques és un camp molt acotat i molt apamat, i per tant aquí sí que podem saber i fer gairebé una convocatòria, no a la carta, però gairebé, de que quan hi ha necessitats dels ajuntaments nosaltres els hi puguem donar resposta. Seria la tercera per finançar de projectes i repeteixo, com que no està exaurida la convocatòria, la idea seria que de cares a la tardor, per si hi ha i detectem necessitats d'altres municipis, que és probable que hi siguin, els puguem ajudar amb aquesta fase de redacció de projectes. Un cop tinguem tot això resolt, la idea de la corporació també és després entrar ja en la fase d'execució dels mateixos, per tant obres. La darrera reflexió que voldria fer és que la Generalitat vam signar un conveni al desembre de l'any passat en virtut del qual ells aportaven recursos a la pròpia corporació que se sumen en aquest pla de biblioteques que nosaltres vam treure des de la corporació. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñera. Alguna consideració per part de vostès? Per tant, entenem que s'aprova per unanimitat. Passaríem als temes de la Junta de Portaveus. El primer seria una moció del grup de la CUP per crear un registre d'habitatges d'ús turístic a les comarques gironines. Senyor Solelles. Sí. Moltes gràcies, senyor president. Bé, aquesta és una moció que sorgeix a partir de l'anàlisi d'una situació que està en creixement en els últims anys a les comarques gironines, que és l'increment d'habitatges d'ús turístic. Aquests habitatges d'ús turístic se situen especialment, com és lògic, en les zones de les nostres comarques on més turisme hi ha. Això doncs significa que afecta ajuntaments, podríem dir, de tots els colors, ajuntaments de tots els colors dels grups que ens trobem aquí, i que per tant no és una problemàtica que s'adecui o que l'analitzem només des de la perspectiva de la CUP, sinó que agafant l'hemeroteca veuríem que ajuntaments de Convergència, ajuntaments algun del PSC o ajuntaments d'Esquerra Republicana, doncs més d'una vegada han explicitat que aquest era un problema que existia en el seu municipi.
És cert també que hi ha una part d'aquests habitatges d'ús turístic que són legals i d'altres que són més preocupants, que són els il·legals. Nosaltres entenem que aquesta és una problemàtica que existeix en els municipis perquè dificulta, evidentment, l'increment d'això en un parc urbà que no està incrementant, sinó que s'ha estancat, doncs està dificultant en molts de llocs el que és l'habitatge de lloguer. Això està passant a la ciutat de Girona, però també en els municipis de costa en diversos casos, i que per tant és interessant que la Diputació comenci a tenir un paper actiu en aquest tema. Nosaltres el que proposem a nivell de que una proposta de consens, que no seria la nostra proposta política, el que fem avui aquí, la nostra proposta política segurament aniria bastant més enllà en les propostes, però conscients que tenim la força que tenim, fem una proposta que creiem que pot ser de consens en l'inici de començar a treballar en l'àmbit de l'habitatge de l'ús turístic. Nosaltres el que plantegem és que la Diputació pugui articular una eina que sigui el que en diem un mapa d'habitatges d'ús turístic que aconseguim fer allò que està sent més difícil, que és els legals i els il·legals. Els legals hi ha un registre de la Generalitat, però els il·legals és cert que no existeixen i que per tant aquest mapa implica implícitament, però això ho hem deixat de la mà que el govern pugui decidir exactament com, o parlant també amb els grups de l'oposició, que es puguin oferir recursos als municipis perquè entre tots puguem fer aquest mapa que ens situï a aquelles zones, podríem dir, d'alarma, no? De dir, ostres, això se n'està anant de mare, i que per tant, amb aquest mapa puguem oferir una eina que els propis municipis acabin tenint no només el mapa seu, sinó també el mapa de la zona que l'envolta, no? De la resta de municipis, i que ens permetin fins i tot fer polítiques mancomunades des dels municipis o a nivell de demarcació, i evidentment també pressió des dels municipis, per què no, a la Generalitat, perquè legisli en un sentit o en un altre. Per tant, aquesta és la proposta que fem avui aquí, impulsar aquest registre, que en el fons és un mapa que pugui doncs, ajudar a fer aquesta regularització d'una vegada dels pisos, però també a fer un cens de les zones o barris dins els mateixos municipis amb dades obertes, consultables per la ciutadania, i finalment doncs, que ens permeti situar allà on n'hi han molts, on n'hi han per sobre, dels que segurament serien recomanables per l'habitatge de cada lloc. És cert que no posem xifres, alguns consideren que amb un 10% d'habitatges d'ús turístic, els altres en 20, els altres en 30, són xifres màximes. Nosaltres no en posem cap, però sí que si aquestes dades són obertes i són treballables i permeten veure exactament a quina xifra ens estem referint, tothom podrà fer llavors els seus anàlisis i també proposar solucions. Per tant, la proposta nostra de moció avui és aquesta. Gràcies. Gràcies, senyor Solelles. Té la paraula el senyor Saladic. Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tots i a totes. Bé, aquesta moció, ja ho vaig comentar a la Junta de Portaveus, tot el que diu ja ho estem fent, tant els municipis com la Generalitat. Tenim el registre, tenim el mapa, ho tenim tot, ho vàrem comentar-ho. Ens sembla que és que està bé que en parlem, perquè ha sigut una manera de que en parlem tots els grups. Per cert, hi ha un altre grup que és som els independents de la Selva, que tenim un municipi també amb la problemàtica molt seriosa, la coneixem molt bé. I per tant, doncs, a partir d'aquí, el que jo demanaria a la Diputació és el que hem estat parlant, que és que des de l'àrea d'habitatge es faci un projecte més, no sé com explicar-ho, més centrat en les ajudes en els municipis que necessitem, que les necessitem, perquè tot sempre és el mateix, recursos. Nosaltres no tenim manera de poder saber tots els il·legals que tenim, perquè no tenim recursos, però en canvi si des de la Diputació se'ns dota d'alguna ajuda, doncs segurament podrem fer molta més feina de camp, que és aquesta tan important d'anar trobant tot aquest tota aquesta gent que lloga sense tenir ni tan sols legalitzat el que lloga. I a la vegada doncs, anar descobrint aquestes coses que tenim amagades a tots els municipis, ho sento, però estic segura que si a tots en tenim, els altres també ho pateixen, sobretot els que estan en plena eufòria turística en aquests moments. I per tant doncs, crec que hi ha moltes altres coses que podem estudiar a la Diputació i que seran molt més importants pels municipis
i en aquest cas per tots els municipis, perquè al final el veí també acaba patint les conseqüències, perquè li lloguen les cases de les urbanitzacions i li lloguen i després venen a la platja. Vull dir que això ho sabem perquè ens trobem que en jornades en les que en parlem ens ho diuen. Per tant, és un problema realment molt gran i que creiem que amb aquesta moció n'hem començat a parlar, i és el bo que té aquesta moció, però que tenir que fer més mapes i més, com ho diem aquí, registres, no cal, ja ho tenim fet això. Ara el que cal és trobar solucions perquè els habitatges dels municipis no siguin tots d'ús turístic i que la gent dels pobles també tingui dret a accedir a l'habitatge de lloguer, i per altra banda treure tot aquest mercat que existeix submergit en els nostres municipis. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Saladic. Senyora Cantenys. Sí, moltes gràcies, president. Bé, des del nostre grup compartim la preocupació i evidentment estem completament d'acord en que el tema de l'habitatge és una de les prioritats, doncs, dels problemes que patim els municipis en aquests moments. Evidentment, des de la Diputació s'ha, doncs, començat a treballar i l'habitatge turístic forma part, diguéssim, de la política d'habitatge, doncs, que evidentment tots els municipis hem de treballar i hem d'avançar en aquesta línia. Nosaltres compartim la necessitat de treballar-hi, la necessitat de fer propostes i d'ajudar els ajuntaments, doncs, a resoldre tot aquest tema. No només els ajuntaments, doncs, turístics, que evidentment els atenen, doncs, en primer ordre, però també la resta d'ajuntaments, doncs, que com molt bé ha dit la companya, doncs, del grup d'independents de la Selva, doncs, això, doncs, és un efecte crida i per tant un municipi, doncs, ho té en primera línia, però després es van desplaçant. Per tant, aquest és un tema que jo inclouria dintre de les polítiques d'habitatge, doncs, i la necessitat de la vivenda, doncs, de les nostres comarques, i per tant sí que demanaria, si aquesta moció, diguéssim, doncs, o el fet d'iniciar un registre, doncs, no es veu lo suficientment clau o efectiu per fer-ho ja, sí que demanaria, doncs, que es concretés, diguéssim, un calendari o que féssim una proposta una mica concreta, perquè realment aquest és un tema, doncs, que hauríem de treballar i hauríem de treballar de forma bastant, bastant urgent. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Cantenys. Senyor Preses. Gràcies. Bon dia. El nostre grup compartim la necessitat que posa de manifest aquesta moció, però tanmateix, entrant en el contingut dels acords, creiem que no representen un canvi o no proposen unes polítiques o unes propostes concretes que puguin servir per donar eines als municipis i per solucionar aquesta situació. D'entrada, la nostra proposta concreta per aquesta moció seria proposar al grup de la CUP que retirés aquesta moció per poder-ne parlar i per presentar-la al llarg del mes de juliol, i que aquesta moció pugui ser treballada. Bàsicament per tres motius. D'una banda, perquè tenim un registre legal que ja existeix, un registre legal de la Generalitat i dels ajuntaments, que tanmateix aquest registre no hi contemplen les activitats que són il·legals. En segon lloc, perquè quan parlem de la regulació d'usos del sòl municipal, això és una competència que correspon als ajuntaments decidir-ho. I en tercer lloc, perquè realment compartim aquesta necessitat i compartim la necessitat d'articular polítiques d'ajut als ajuntaments en matèria d'habitatge a través, doncs, de les àrees d'aquesta Diputació. Per tant, creiem que podria haver-hi una concreció d'aquells ajuts que es poden fer als ajuntaments amb tasques d'inspecció de pisos il·legals, en el qual aquí en els acords per part nostra no veiem qui sigui contemplat, o també per tasques d'aquells ajuntaments que no tenen un cens realitzat però que el puguin realitzar. Per tant, el que proposaríem nosaltres és que es retirés, que es pugui treballar durant aquest mes i que el proper ple en puguem tornar a parlar. Per tant, emplaçaríem el govern a que faci aquesta feina, doncs, també de realitzar una proposta des de l'àrea d'habitatge amb unes mesures concretes que responguin a la necessitat, doncs, que posa de manifest aquesta moció, i en tot cas emplaçaríem també, doncs, el grup de la CUP de que pugui haver-hi, doncs, aquest pla perquè pugui ser treballada, i en tot cas ens posem a disposició dels dos grups i el govern per parlar-ne i treballar. Gràcies, senyor Preses. El que vostè proposa ho ha de decidir el grup de la CUP. Entenc que continua mantinguent la moció i per tant senyor Piñera té la prova, no? Ho dic bé, senyor Salellas? D'acord. D'acord, gràcies. Senyor Piñera.
Moltíssimes gràcies, senyor president. En relació a la moció que planteja il·lustre diputat senyor Salellas, bàsicament i per situar el marc, i aquesta moció quan es va presentar el dijous a la Junta de Portaveus, entenc que en el si dels grups ja van generar molts dubtes sobre la seva eficàcia o sobre la seva practicitat. No sobre... Bueno, vostè sempre fa moltes cares, però cadascú interpreta les coses com considera, no? Perquè si no, vostè parla en nom dels 27 i llavors això serà molt avorrit. Deixi'ns els altres primer que ens expressem i, per tant... Vale, vale. No, però com que sempre fa així tant d'això, no? Se m'altera innecessàriament. Deixi'm acabar i després ja veurem. Entenem que va generar dubtes. I va generar dubtes per què, senyor Salellas? Perquè nosaltres el que volíem, estem d'acord en el fons de l'assumpte, és a dir, hi ha una problemàtica en matèria dels habitatges d'ús turístics. I aquesta és una preocupació que compartim tots els grups. I que entenc que en aquest comú denominador hi està d'acord. El grup de govern hi està d'acord Esquerra, hi està d'acord el PSC, hi està d'acord Independents de la Selva i hi està d'acord la CUP. Fins aquí, ok. A partir d'aquí, el que es tracta és que si volem solucionar un problema, anem a la pràctica i impulsem coses i mecanismes que siguin efectius. Vostè, bàsicament, en síntesi, en aquesta moció demana impulsar un registre d'habitatges d'ús turístic a nivell de comarques gironines que contempli tant els que operen amb llicència municipal com els que no. Sobre els que operen amb llicència municipal ja el tenim, el registre. Val? Cada ajuntament té el seu registre perquè és una competència municipal, els habitatges d'ús turístics es demana la llicència amb règim de comunicació i per tant cada ajuntament el té, a part aquestes dades es volquen en un registre de la Generalitat. Per tant, sobre els legals, el registre no cal que el fem, perquè ja el tenim. Concretament, el trobarà en el cas de Catalunya, i el pot segmentar per municipi, per comarques, etc., establimentsturistics.gencat.cat. Si vostè entra aquí, establimentsturistics.gencat.cat, que hi pot entrar-hi, com que vostè sempre porta el mòbil a l'iPhone, ho pot comprovar-ho, i allà veurà guia d'establiments hotelers, guia de tal, guia de qual, guia d'habitatges d'ús turístics. Per tant, els habitatges d'ús turístics ja el tenim al registre. I de què el tenim? Sobre els legals. Sobre els legals. Anem a la segona part, els il·legals. Com carai ho fem per detectar els il·legals? Perquè si fos tan fàcil, tots els ajuntaments, que no són pas tan tontos, els ajuntaments ja s'hi haurien posat. El que passa és que aquí és on està el problema de fons. Per tant, hem de mirar d'articular sistemes que realment ens siguin efectius per fer una moció que realment, i li dic amb tot el respecte, no sigui un brindis al sol, sinó que realment tingui efectivitat pràctica perquè ens serveixi alguna cosa. I en aquí és on sorgeix la dificultat pràctica de fer un cens a nivell de demarcació i de disposar d'una eina efectiva. I li vull recordar també una altra cosa que és important. Aquesta corporació no té la facultat d'inspecció. No està entre les nostres competències. Per tant, encara que aquesta competència nosaltres la volguéssim assumir, no podríem perquè no està entre les nostres competències. Arribats en aquest punt, des del govern el que hem plantejat en els grups és que sí que hi havia dues coses que nosaltres podíem fer. La primera, ajudar i prestar servei i assistència tècnica als ajuntaments en aquest àmbit, com fem amb tots els altres àmbits, perquè evidentment una de les feines de la Diputació és donar suport als ajuntaments i més amb una preocupació que nosaltres compartim. I la segona, precisament aquesta corporació, una de les àrees que més ha crescut aquesta legislatura és l'àrea d'habitatge que encapçala el vicepresident Fermí Santamaría. I cada any traiem unes línies d'habitatge, i cada any traiem uns criteris que són subvencionables, i cada any hi destinem recursos, i cada any aquests recursos s'han anat incrementant any rere any, i és l'àrea que en percentatge ha crescut més de tota la corporació. I el que nosaltres hem proposat en els grups des del govern, a tots els grups, és que de la mateixa manera que en el seu dia, en les bases, s'han inclòs accions per poder anar a solucionar els problemes com per exemple els habitatges buits, el mateix hem de fer en els habitatges d'ús turístics. Ajudant els ajuntaments amb que aquest sigui un concepte subvencionable i que ho puguem acotar bé i que ho puguem destinar recursos per poder realment combatre de manera efectiva, ajudant els ajuntaments i prestant suport als ajuntaments per poder combatre els habitatges d'ús turístic, els il·legals, que és on hi ha una gran part del problema, perquè els legals, el registre, òbviament ja el tenim localitzat, que estan a l'adreça que li he dit.
Després, evidentment, també els podem ajudar des del punt de vista d'aconsellar-los amb eines que ja existeixen des del punt de vista del planejament, perquè una altra manera de combatre-hi és des del punt de vista del planejament urbanístic. Es poden fer moratòries als ajuntaments, tenen la facultat de fer una moratòria quan volen fer un estudi, poden limitar el percentatge d'habitatges d'ús turístic sobre el total, es pot fer per zones, es pot limitar per blocs. També és veritat una altra cosa. Nosaltres els podem assessorar als ajuntaments, però no tenim cap eina efectiva ni som ningú per dir-li a un ajuntament si, per exemple, aquest percentatge ha de ser el 2, el 5 o el 10. Primera, perquè això és una competència municipal. I segona, a banda de que és una competència municipal, perquè la casuística de cada municipi és diferent. I, evidentment, aquí hi ha molts paràmetres que juguen. Quines són les necessitats d'habitatge d'aquell municipi, quin és el parc de lloguer disponible, quina és la ràtio de primera de vivenda versus segona vivenda. I aquí ens trobarem que si volem una moció que realment sigui efectiva, això ho hem d'estudiar bé, perquè si no al final tindrem una cosa que no servirà per res, perquè la realitat de comarques gironines és molt diversa. I nosaltres hem de pensar en el barri vell de Girona, sí, però també hem de pensar en els municipis de costa també, però en els municipis de muntanya i en els municipis d'interior. Per tant, el que hem proposat des del govern, i darrera reflexió, permeti'm, el concepte percentatges desitjables, li repeteixo, aquí cada ajuntament ha de decidir quin és el que vol fer. Per tant, quina era la nostra proposta, que és la que hem formulat en els grups? La nostra proposta és que aquesta moció quedés sobre la taula i que, per tant, poguéssim portar una proposta de cares al proper plenari, en què en aquesta proposta que portaríem al proper plenari hi haguessin eines no genèriques i que no siguin, per entendre'ns, de titular, sinó reals i efectives, perquè les properes convocatòries d'habitatge hi puguin haver, un, recursos i, dos, mecanismes efectius per ajudar els ajuntaments a solucionar la seva problemàtica amb els habitatges d'ús turístic, però que serveixi de veritat. Com ho hem fet amb els habitatges buits, com ho hem fet amb el parc de lloguer, com ho hem fet amb tantes i tantes matèries des de l'àrea d'habitatge. Això és el que jo li he sol·licitat als grups, inclòs vostè. Vostè el que m'ha comentat és que li deia en poc temps, no? Això ja li puc admetre, però evidentment també ha d'admetre que els grups polítics les decisions les prenem entre tots, i per tant el grup ha necessitat consensuar una posició com tots els altres grups, perquè evidentment amb els grups polítics i en els grups de govern les coses no es decideixen un de sol, sinó que es decideixen entre dos. En definitiva, nosaltres el que li proposem és que aquesta moció quedi sobre la taula i puguem consensuar una proposta de consens i articulada que realment sí que ens serveixi per la finalitat que perseguim, perquè entenc que el fons de l'assumpte i el fons de la preocupació el compartim tots els grups, ens servirà per tenir eines molt més efectives i que al final, com que no és un problema que ve d'avui, si necessitem un mes per fer això i per fer-ho ben fet i ben treballat, tots hi guanyarem, generem consens, serà una eina efectiva, i si el que volia doncs és situar-ho a l'agenda política, doncs això ja ho ha aconseguit. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Gràcies, senyor Piñera. Senyor Salellas. Moltes gràcies. En primer lloc, disculpar-me amb el grup d'independents de la Selva, perquè no els he citat abans, i tenen tota la raó en què ells coneixen i també treballen respecte a aquest tema. Sobre la resta de punts plantejats, la veritat és que no m'ha quedat clar si sentia un portaveu del govern o quatre portaveus del govern. Perquè, clar, resulta que aquí el que hi ha hagut són uns diàlegs i uns acords en què a última hora s'ha vingut en el grup proposant, perquè s'ha vingut mitja hora abans. Això sí que és objectivable, senyor Piñera. No les interpretacions de dijous sobre com va ser la Junta de Portaveus, en què tothom, la meva interpretació no, el que tothom va dir que compartia l'esperit general de la moció, excepte el seu grup, que no es va pronunciar, ni vostè ni el senyor Noguer, però la resta de la gent sí que es va pronunciar. La resta de la gent sí, i va dir que compartia l'esperit general de la moció. Val? Allà, aquell dia, fet objectivable, es va dir així, que si hi havia qualsevol element a debatre, a incorporar, o el que fos, es donava fins dimarts per parlar-ne. Això és cert. La realitat que ens trobem al nostre grup és que arribem avui aquí i primer el senyor Piñera, mitja hora abans de començar el ple, ens explica aquest canvi, i a sobre arribem al ple i la resta de grups, sense haver parlat amb nosaltres, ens demanen que retirem la moció. O sigui, ens demanen que fem el que li ha dit el govern que fem.
Home, el primer que demanarien els grups de l'oposició és que ens ho podíem haver dit durant 4 dies si pensàvem que aquesta moció no tenia cap tipus d'utilitat. Ens ho podíem haver dit. Per què no ens ho heu dit? Per què? Perquè al final ens acabeu fent el mateix discurs que el govern. Pel que fa al govern, la veritat és que el que ens han dit mitja hora abans, com poden entendre, també ens ho podíem haver dit una mica més abans per parlar-ho. No entenc sincerament que de la... no entenc que sincerament del que acaben proposant no ens ho podien dir dijous a la tarda. No ho acabo d'entendre exactament, o divendres o ahir. Dit això, també un té la sensació escoltant-vos que gairebé aquí tothom ha fet molt més i ha pensat molt més sobre aquest tema que els que acabem presentant la moció. Si avui nosaltres no presentem aquesta moció, si avui la CUP no presenta aquesta moció, aquest tema passa per la Diputació 6 mesos més i segurament ningú en parla fins que s'acabi el mandat. Això és així, però clar, el que hem de sentir dels discursos de tothom és que ho hem fet gairebé tot tan malament i que la moció no té gairebé ni sentit tal com està plantejada. Home, doncs a nosaltres això sincerament tampoc acabem d'entendre aquests discursos. I senyor Piñeira, vostè anava dient no, ja sé que em dirà ara, ja sé que no sé què. No, abans no sé què deia la Consorció de les Arts Escèniques que jo he dit sobre la regidora, vostè acaba de fer exactament el mateix. Per tant, acaba de fer, acaba de fer exactament el mateix que he fet jo abans, que tant ha criticat, i ara ho ha fet vostè, com a reflexió li llenço. En definitiva, nosaltres aquesta moció que l'havíem fet amb voluntat de buscar el consens i de buscar que tothom s'hi sentís còmode, resulta que no serveix per això. En prenem nota. Sobre la proposta que fan tots els grups, evidentment, doncs nosaltres, en la situació en què tots els grups expresseu que hi ha un compromís de tothom i especialment del govern perquè el proper mes de juliol arribi una moció conjunta amb propostes concretes que serveixin per anar fins i tot més enllà del que proposem nosaltres, si aquest és el compromís exacte que el mes de juliol no passarà com el que ens ha passat amb la bústia ètica, que fa més de 12 i de 13 mesos que vostès van agafar un compromís públic aquí que farien una bústia ètica i han sigut incapaços de desenvolupar-lo, perquè l'únic cop que hem retirat una moció nosaltres era perquè vostès públicament s'havien compromès a que ho farien al termini d'uns mesos. Bé, no ho han fet com a govern, allò que es van comprometre. Si ara el seu compromís és cert i el mes vinent es portarà una moció conjunta amb un conjunt d'accions per afrontar aquest tema, que és un tema que compartim com a problemàtic tots els que som aquí, nosaltres retirarem aquesta moció, perquè evidentment nosaltres el que volem és que es facin accions i que la Diputació prengui partit. Si aquesta és la voluntat de tots els que estem aquí i l'eina ha sigut portar al debat, doncs encantats que hagi sigut així i la retirarem. Ara bé, demanem o creiem que en aquests 4 dies podíem haver fet molta feina per arribar avui ja amb una proposta. Creiem que ho podíem haver fet, o si més no, per anar més enllà. També cal deixar clar que aquí ningú s'ha assegut en una taula en els últims 4 dies, sinó que s'ha vingut a 11:45 a dir que la solució era aquesta en el grup proposant. I aquest modus operandi nosaltres també volem dir que no el compartim. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salelles. Algú vol alguna paraula més per al·lusió, senyor Piñeira? Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat senyor Salelles. Amb carinyo, em té una mica preocupat, perquè cada vegada que es dirigeix a mi alça molt alta de veu i, com jo li he dit algunes vegades, des de que va començar la legislatura fins ara m'ha empitjorat molt la vista i per això porto ulleres, però sonotone encara no em porto, per tant, ja el sento. I ens renya i alça molt la veu i al final mirem-ho en positiu. És a dir, el que es tracta és de fer una moció que susciti més consens polític, que ens serveixi per anar millor, perquè sigui realment efectiva i perquè, com que en el fons de l'assumpte tots estem d'acord, mirem-ho en positiu i per tant treballem-ho bé, que això és el que li hem proposat. I segona qüestió,
em reitero amb el que he dit abans com a representant del govern. L'objectiu és poder portar una proposta articulada, que la puguem treballar amb temps. Un mes de temps és suficient per poder treballar una proposta amb calma i bé, i que això es transformi en accions concretes en matèria d'habitatge, que de la mateixa manera que ho hem fet amb d'altres coses, ja abans he posat alguns exemples, com amb el parc de lloguer o amb els habitatges buits, o amb les coses que s'han impulsat per poder disposar de més UBP als municipis, ho puguem tenir amb matèria dels habitatges d'ús turístics perquè serveixi. Per tant, jo penso que el compromís per part del govern ha estat clar, que la voluntat per part de tots els grups ha estat clara, i entenem en aquest sentit que si el que vostè vol és un compromís molt explícit, aquest compromís ja ha sigut. Per tant, jo em reiteraria amb la petició que li he fet abans de que retirés aquesta moció, i que per tant en el proper ple de juliol puguem tenir aquestes coses que li deia, una moció que susciti més consens polític, ben articulada, ben travada, i que realment es converteixi en eines concretes i tangibles i efectives, sobretot, i remarco aquesta paraula, per lluitar contra aquest problema, perquè la problemàtica de fons i la idea de fons, això, aquesta sensibilitat sí que és compartida per tothom. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Gràcies. Ara ja ens hauríem de manifestar, senyor Salellas. Si passem a la votació, vostè... No, jo és que em vull manifestar perquè tinc el dret a ser l'última paraula, i exactament no sé quina aportació ha fet ara el senyor Piñeira, però en tot cas prenem el... diguéssim, l'acord i la... diguéssim, perdoneu, prenem el compromís que acaba de prendre com a cert, el fiscalitzarem, entenem que en les properes hores o dies se'ns convocarà en una taula de treball per treballar aquesta moció, i ja ens diran si a través de l'àrea d'habitatge o a través d'una junta de portaveus o l'àmbit que trobin, que no ens l'ha proposat ara, però prenem això, i per tant deixem sobre la taula la moció, deixant molt clara que esperem que no reiteri o no repeteixi el que ens va passar l'última vegada que vam deixar una moció sobre la taula, que és que el govern no ha complert amb allò que es va comprometre, que era fer una bústia ètica. És amb el que es va comprometre. És així, senyor Santamaria. Podrem recuperar l'acte del ple. Gràcies. Molt bé, per tant, entenem que es queda sobre la taula la moció. Passaríem al punt següent, amb el compromís evident dels grups i del govern en aquest sentit, i seran cridats properament. I el següent punt de la Junta de Portaveus és donar compte de la renúncia al càrrec de la diputada senyora Marta Felip, prendre coneixement de la renúncia al càrrec de la diputada senyora Marta Felip i Torres, proclamada diputada pel Partit Judicial de Figueres, i segon, trametre certificat del present acord a la Junta Electoral Central als efectes de procedir a la substitució de conformitat amb la credencial que la referida Junta Electoral es pateix a favor de la persona que legalment li pertoqui. És un tema d'anar compliment en aquesta... Sí, un segon. I en tot cas, seria aquí, si vostès hi estiguessin d'acord, agrair la feina feta de la senyora Felip a la Diputació al llarg dels últims 7 anys, que és el que ha estat, en què ha estat aquí, i desitjar-li molts encerts a la seva nova tasca com a secretària general del Departament d'Empresa i Coneixement del Govern del País. Si alguna consideració tenen algú de vostès, no? Senyor Salellas, sí? Sí, no. Tenint en compte que la senyora Felip avui no és en el ple, algunes consideracions que hagués pogut fer no les faré per respecte a la senyora Felip, perquè no crec que no tenen lloc a fer-les, però sí que lamentar, i això és una cosa que lamento en general i que ens implica a totes i a tots, que segons hem pogut veure, el que amb aquesta decisió d'avui, el ple de la Diputació passarà a ser encara menys paritari i quedaran únicament dues diputades de 27. Tres, perdó. Estava comptant i... No, vull dir que estava comptant i no... Quedan tres diputades de 27. Això també afecta el nostre grup, eh? No ho estic dient ni estic responsabilitzant a ningú. És una responsabilitat col·lectiva, d'acord? Però ja està, bueno, Té vol afegir alguna cosa? Moltíssimes gràcies, senyor president. Il·lustre diputat, senyor Salellas, completament d'acord amb la reflexió que ha fet, però de tots els grups vostè és els que menys ens hi ajuda, perquè la seva ràtio és del 0%. Per tant, podria haver fet a mig mandat el canvi, posar-hi una dona i almenys compensaríem. Per tant, a la resta de grups tenim una nota molt baixa, un suspens, i vostè un molt deficient, eh? Moltíssimes gràcies. Vinga. I en canvi, per exemple, Independents de la Selva, sí. Vinga. Senyor Salellas, vinga, va.
Sí, he intentat fer una aportació constructiva i ponderal. El senyor Piñeira ha respost directament envers el meu grup. Quan jo he intentat fer una expressió de corresponsabilitat de tots i totes els que som aquí, vostè s'ha dedicat a tornar-ho només cap al meu grup. Llavors, que en la seva situació en què estan tots els càrrecs i vicepresidències siguin homes, que de 14 és molt diferent, que nosaltres és o blanc o negre, és cert, és o blanc o negre, sí, o blanc o negre, és cert, jo he assumit la nostra responsabilitat. Ara, vostès tenen 14 opcions i dins del seu grup no han posat cap dona dins les vicepresidències, cap, ni en la presidència, hi haurà una substitució de presidència i tampoc l'assumiran. Per tant, crec que hagués estat millor per la seva part fer, si més no, una intervenció de corresponsabilitat de totes i tots, que crec que és el més just, no dedicar-se a fer veure que en el seu grup no passa res i tota la responsabilitat la tenim els altres. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. En tot cas, val a dir que això és la corresponsabilitat de tots, no? I que, per tant, en el nostre grup hem tingut dues baixes a la legislatura i han set dues senyores que han estat substituïdes per senyors, i en tot cas una d'elles era també vicepresidenta de la corporació, però en tot cas aquestes qüestions cadascú les administra com pot i com creu que ho ha de fer-ho, i en tot cas a la senyora Felip li hem de desitjar, donar-li les gràcies i desitjar-li encerts a la seva nova tasca. No hi hauria cap més punt a tractar, no sé si hi ha algun prec o alguna pregunta, i en tot cas, senyora Saladic, vostè no, senyor Salellas, vostè ha dit que sí, doncs bé, té la paraula. Sí, en l'últim ple vam recordar que la GAIP, l'òrgan de transparència de la Generalitat, havia marcat que s'havia d'anar molt més enllà en el que era la transparència de les despeses dels grups polítics del que s'estava fent des de la Diputació. Després de que una moció nostra fos rebutjada per l'equip de govern, vam aportar doncs la declaració i els informes de la GAIP, i ho vam explicar aquí en el ple, que deien que s'havia d'anar molt més enllà. La nostra pregunta és si després de que nosaltres féssim aquesta aportació constructiva aquí en aquest ple, l'equip de govern ha pres algun tipus de decisió al respecte. I la segona seria també un prec, i és que a hores d'ara, que sapiguem nosaltres, el president de la Diputació encara és el senyor Pere Vila. És així? És així, no? El president de la Diputació és el senyor Pere Vila, sí, no? Sí, senyor. Doncs agrairíem que el president de la Diputació pogués posar-se a l'agenda que hi ha juntes de portaveus i que hi ha plens de la Diputació on té la responsabilitat com a màxim membre i com a president de la Diputació de venir-hi. Perquè ja sabem que té una agenda molt complicada, però les juntes de portaveus i els plens de la Diputació, nosaltres creiem que el president ha de marcar-se'ls en vermell, i si no és que té un tema de salut, evidentment, que ho impedeixi ser-hi i donar compte de la seva activitat, perquè els últims dos informes de presidència, per exemple, ni els hem fet. Algun grup? No? Contestaré ràpidament aquest tema. El senyor Pere Vila és evident que és el president de la Diputació, i el senyor Pere Vila, avui el substitueixo jo en la funció de president accidental, donat que el senyor Pere Vila, tant avui com dijous passat, no es trobava a Girona únic exclusivament per un tema de Diputació. Per tant, no és que el senyor Pere Vila estigui prenguent el sol a la platja, sinó que el senyor Pere Vila, en tot cas, està per temes de feina de la mateixa corporació, precisament perquè es troba fora de Girona. I en tot cas, el senyor Pere Vila, en el llarg dels 3 anys de mandat que en aquest moment doncs porta aquesta legislatura, les vegades que no ha pogut assistir a una sessió plenària o amb alguna altra qüestió ha estat únic exclusivament per motius d'agenda vinculats a la Diputació i no per altra qüestió. I en el tema de la transparència sí que des de la presidència ja s'està vinculant aquest tema per posar-ho al dia. D'acord? Doncs sense res més, aixeca la sessió. Moltíssimes gràcies.